Tot i que ja fa dies que les platges de Barcelona s'omplen de gom a gom, les persones amb mobilitat reduïda s'han hagut d'esperar fins avui per gaudir del sol i de la mar. I és que aquest matí ha començat el servei de voluntariat de la Creu Roja, que ajuda les persones amb discapacitats físiques a introduir-se a l'aigua. Aquest ja és el tercer any que aquesta entitat es fa càrrec d'aquest servei a la platja de Nova Icària. Gracias a la adaptación y a la Cruz Roja y todo esto, he podido experimentar desde cuando yo caminaba a la actualidad totalmente una cosa totalmente nueva. Una liberación, una persona que está acostumbrada a estar sentada en una silla de ruedas y solamente de cama a la silla, a ponerte el agua, ve que yo sé nadar y con esa plena libertad con otras personas y todo esto, te pueden manejar perfectamente bien. Bueno, no hay palabras para poder expresarse lo que uno siente dentro de la frescura, el movimiento, en general, en todo. Tinc un xaval que ve amb mi sempre i li he donat una confiança a l'aigua, que ell va nedant, jo li dono la mà, i quan ell es cansa sap que té la meva mà per salvar-se, com si diguéssim. I aquest nano té una confiança. Al principi, quan entrava amb ell a l'aigua, tremolava quan la tenia agafat. I després, la confiança, el que diem, la confiança un als altres, llavors ell, aquest nano, nada dintre l'aigua tranquil. I crec que molts companys amb ells i passarà amb uns altres. Cada un té un sistema. La platja adaptada de Nova Icària ha anat ampliant el seu servei al llarg dels seus 7 anys de funcionament. A més d'una passarel·la de fusta que costa a les persones discapacitades a peu de platja, també compten amb dues cadires amfíbies per entrar i sortir de l'aigua, vestuari, lavabo i una grua per facilitar l'accés a les dutxes. Hi ha més platges adaptades com aquesta. Això és molt important perquè la persona pugui triar i pugui anar a la platja que pugui més li agradi, encara que aquesta sigui la primera, però és bo que hi hagi altres platges i aquest any s'ha començat amb la platja a la Barceloneta, també una adaptació com aquí, també amb vestidor i voluntaris també. Els voluntaris de la Creu Roja oferiran el seu servei aquests dos últims caps de setmana de juny. A partir del mes de juliol i fins la primera quinzena de setembre treballaran cada dia, els matins a Nova Icària i a les tardes a la platja de Sant Sebastià. No sé qué es para nadie.